l'acte, bueno, jo no us puc amar, com suposo que la majoria us imaginareu, que per mi és un dia francament especial. Finalment, després de la campanya que comparteixo les paraules del company Sista, doncs, que ha estat, jo crec que molt correcte per part de tots, el poble quan ha parlat també, com comentava el company Josep Soler, i finalment ha hagut el resultat que ha hagut i ha posicionat el grup de Convergència i Unió al capdavant de l'Ajuntament de Móra d'Ebre i, en tot cas, a la meva persona com a nou alcalde de Móra d'Ebre. Bé, jo us puc dir que, francament, d'una banda, la satisfacció és enorme, l'honor és inexplicable, no? Però també us dic que, d'altra banda, lògicament, sento un pes de la responsabilitat important perquè entenc que el que ve per davant no és fàcil. Però també vull dir-vos una cosa. Vull que tinguem tots presents, i quan dic tots, em refereixo als membres del consistori, tant els que estan al govern com estan a l'oposició, com a la poble en general. El nostre programa electoral és un programa electoral molt basat en fets molt realitzables. No hi havia grans prometències, no hi havia grans fites des del punt de vista allò faraònic, no? Entenem que la situació, no només a Móra, sinó conjunturalment, és complexa o no és la idíl·lica, no? I per tant vam intentar fer un programa electoral que toqués molt de peus a terra. Tenim clar que no serà fàcil, però també tenim molt clar que si tots plegats fem pinya, Móra no ens en sortirà, no ens en sortirem. Hi ha exemples nombrosos, vull dir, Móra d'Ebre ha passat situacions més bones, ha passat situacions més dolentes, però Móra d'Ebre al llarg de la seva història sempre s'ha sortit, sempre ha sigut una població capdavantera al territori, a les nostres comarques, i per tant això és el que hem d'intentar aconseguir una vegada més, no? Que Móra d'Ebre sigui el que sempre ha estat. No? A partir d'aquí, el que us vull dir és que hi ha un tema que ens preocupa molt, no? I és ser lo suficientment accessibles, ser lo suficientment diligents a l'hora de prendre decisions i a l'hora de tirar endavant el poble. Per tant, aquí és molt important que tant els membres de l'oposició com qualsevol persona de la població de Móra d'Ebre, qualsevol habitant de Móra d'Ebre, tingui l'absoluta certesa i l'absoluta confiança per dir-nos que quan no ho fem bé, sisplau, no tingueu cap dubte, dieu-ho, plantegeu-ho. Nosaltres el que volem és això, és dialogar amb la gent i governar pel poble. Tenim molt clar una cosa, fins al dia 22 de maig érem candidats per unes forces polítiques determinades. Avui som membres electes d'una corporació i per tant hem de governar per tothom. I com que hem de governar per tothom, el que us demano, i us ho demano de veritat amb la mà al cor, és que no tingueu cap tipus de quimera en què quan hi ha alguna cosa que us sembli que no és adequada, que no hem pres la decisió encertada, que no anem pel bon camí, feu-ho saber perquè només podrem governar a gust de la gent si d'alguna manera la gent ens fa arribar les seves quimeres i les seves preocupacions. Aquest és el nostre desig. El nostre desig és intentar fer un govern accessible, un govern planer, un govern que permeti que Móra d'Ebre vagi endavant. I per anar endavant no ho sofrem tots plegats. D'altra banda, penso que els reptes que hi ha per davant, tot i la conjuntura econòmica, que, com deia abans, en termes generals, és delicada, els reptes són importants. I penso que treballant ens en sortirem. I si alguna cosa penso que us podem oferir, i quan dic això estic convençut que us podem oferir moltíssimes ganes de treballar, no només des del grup de govern. Estic convençut que els membres de l'oposició, en aquest sentit, crec absolutament totes i cadascuna de les paraules que s'han dit avui aquí, i per tant també vull aprofitar aquest moment per agrair-los el suport, en certa manera, mostrat en els seus respectius en les seves respectives intervencions, però penso que si tots plegats treballem conjuntament, Móra d'Ebre se'n sortirà. Móra d'Ebre té un potencial realment inesgotable. Móra d'Ebre ho ha demostrat una vegada i una altra. A partir d'aquí, penso que és evident que suposo que hi haurà moments en els quals, evidentment, hi haurà alguna fricció, això és lògic, i és normal d'arreu, no? Però si a les línies generals del que convé a Móra d'Ebre tots tanquem files, penso que ens en sortirem. La situació és delicada, però té sortida, que estem perfectament convençuts que té sortida. Per tant, no em vull allargar excessivament, perquè penso que seria reiterar una mica el que us deia. A veure, tingueu clar que a partir d'avui mateix, a partir d'aquest instant, tenim un equip de govern al capdavant de Móra d'Ebre que si alguna cosa no dubteu que no deixarem de fer és treballar. Penso que treballarem de sol a sol perquè la situació d'alguna manera canviï
canvi i millori i que el benestar dels ciutadans i les ciutadanes de Móra d'Ebre vagi a millor. Per tant, gràcies a tothom i bueno, a disposar.